La Seu d'Ègara i la Casa Alegre de Sagrera han rebut el distintiu Biosfer que atorga la Diputació de Barcelona i la Cambra de Comerç. L'objectiu d'aquest distintiu és la de fomentar les bones pràctiques en gestió sostenible i turisme responsable, atorgar singularitat a l'oferta turística i fomentar la col·laboració públic-privada, entre d'altres. Tots dos llocs formen part del Museu de Terrassa que treballa per mantenir un desenvolupament sostenible mitjançant l'adopció de compromisos orientats a prevenir, eliminar o reduir l'impacte de les seves instal·lacions i activitats en l'entorn. El catàleg de bones pràctiques es basa en el foment del creixement econòmic inclusiu i sostenible, l'ús eficient dels recursos, l'estalvi energètic i l'optimització del consum, fent servir dispositius d'estalvi en il·luminació o regulació d'aigua, entre d'altres accions. L'obtenció del distintiu Biosfer per part de la Casa Alegre de Sagrera i la Seu d'Ègara responen a la voluntat de l'Ajuntament de Terrassa d'estendre aquesta certificació a la ciutat com a destinació turística. L'Oficina de Turisme ja va obtenir aquest reconeixement el 2018.